El Molins de Rei Club de Futbol es va emportar el segon derbi de la temporada. Els homes entrenats per Joan García van superar l'Atlètic Ingresa per 1-2 en un maig que va tenir de tot, polèmica arbitral inclosa. Els homes d'Isaac Bustamante, esperonats pel públic local complir a les graderies, va fer un excel·lent plantejament defensiu a la primera part. L'atac del Molins de Rei Club de Futbol, un dels més potents del grup 8è de tercera catalana, només generava cert perill a pilota aturada. Un extraordinari Quim Ollón va començar a dominar el centre del camp. Les primeres ocasions, de fet, van arribar passada la mitja hora de joc a partir d'aquest domini. El primer gol, però, va arribar a les acaballes de la primera part. El japonès Taka va aprofitar un refús del porter per marcar. Gran alegria la del lateral esquerre i els seus. Els jugadors de l'Atlètic Ingresa es van queixar molt de que la pilota no va entrar completament. Des de la seva posició, Viu Molins de Rei no pot indicar si el gol és vàlid o no. El que és inqüestionable és que va pujar el marcador i amb 0-1 es va arribar al final del primer temps. Només començar la segona part, el Molins va fer el 0-2. Pèrdua de pilota de l'Atlètic Ingresa en fase de creació i Carles Capella, tot sol, no va perdonar. Resolutiu i en sang freda es va mostrar el davanter molinenc, que suma 12 dianes aquesta temporada. A partir d'aquí, el partit se li va complicar molt a l'Atlètic Ingresa. Tot i això, els del barri del Canal, fidels al seu esperit, no es van rendir. Van tenir una ocasió claríssima per fer l'1-2, però un dels seus jugadors, Víctor Guzmán, va tocar l'esfèric quan ja s'introduïa a la porteria molinenca. Va ser l'oportunitat més clara de l'Atlètic Ingresa en tot el partit. Els dos entrenadors van moure fitxa, García per conservar el resultat i Bustamante per intentar empatar. Al 70 es va gairebé finiquitar el partit. Rubén García Peti va veure la vermella directa per una entrada innecessària sobre Arnau Carrió. Acabava d'entrar al camp. Amb un home més a la gespa, el Molins va controlar el partit a plaer. A falta d'un minut, l'equip local va fer el gol de l'honor, obra de David Ribas, qui havia entrat a la mitja part. Es va animar l'Ingresa a intentar la remuntada, però no va haver-hi temps per a més. 3 punts pel Molins de Rei Club de Futbol, que el col·loquen a només un punt de la promoció. Per la seva banda, l'Atlètic Ingresa torna a caure a les posicions de descens. Després de gaudir del segon derbi de la temporada de futbol entre l'Atlètic Ingresa i el Molins de Rei Club de Futbol, saludem a l'entrenador local, Isaac Bustamante. Isaac, bona tarda. Hola, buenas tardes. Un partit molt igualat, 1-2 a favor del Molins de Rei Club de Futbol, però on el teu equip, com a mínim, ha respost i ha plantat molta cara a un equip capdavanter de la categoria. Sí, hemos plantado cara, pero sí que esperábamos un poquito más, ¿no? Creo que la primera parte nos ha atenazado los nervios, todo lo que habíamos hablado pues nos ha costado, queríamos más tener la posesión del balón, tener un poquito más de profundidad y no lo hemos logrado, ¿no? La salida de balón nuestra nos presionaba muy bien Molins y no teníamos esa velocidad para poder salir, ¿no? Para jugar en el centro del campo, para tirar pases a la gente de arriba con un poquito más de profundidad, ¿no? Y de un poquito más de claridad. Y bueno, ya ha estado la cosa, ¿no? Nos han dominado en ese aspecto, después al final de la primera parte no, con el gol nos ha molestado bastante, ¿no? Nos ha bajado. Y nada, y la segunda parte nada más empezar, nos meten el segundo, ahí nos ha matado, ¿no? Y ya con la expulsión que sí que es justa e innecesaria, pues ahí ya nos ha condicionado. Suerte del final, del último minuto, ¿no? Que hemos logrado el 1-2. Pero bueno, lo veíamos difícil y al final con corazón y hemos intentado el empate, ¿no? Pero bueno, no ha sido Molins mejor. Un final de la primera part amb un gol que tothom dubta si la pilota ha entrat o no. Nosaltres des d'aquí, des del centre del camp, ens és impossible dir si ha entrat o no la pilota, però què t'han dit els jugadors? Nuestro portero Cristian decía que no había entrado, ¿no? Jugadores no lo han podido ver, pero bueno, es muy dudoso. Yo lo único que comentaba era el árbitro que estaba muy lejos de esa situación, pero bueno, si se lo ha visto, me va a atacar, ¿no? Yo seguro que no lo he visto porque estoy detrás tuyo y tal, pero... No, a mí me decía Cristian, nuestro portero, que no había entrado, ¿no? Pero bueno, son cosas que pasan en el fútbol y ya está. En tot cas, marxes content amb l'actuació del teu equip o esperaves una mica més de rendiment? No, yo esperaba un poquito más. Sigo muchísimo porque sabíamos que estamos ante un gran rival, un favorito al ascenso, ¿no? Pero sí que esperaba un poquito más, de tener la cabeza más fría, de querer el protagonismo, de dar un paso adelante, ¿no? Los jugadores y decir, oye, somos Ingresa, que tenemos que darlo todo, ¿no? Que nos estábamos complicando esta jornada, habían ganado nuestros rivales y nos metíamos otra vez en el hoyo, ¿no? Y creo que nos ha costado un poquito, tanta gente, la presión al jugador, yo creo que la ha condicionado un poquito. Dues últimes preguntes, la primera per l'ambient que s'ha respirat avui al Ricard Ginebredes, el primer derbi amb unes graderies dignes per fi, aquí al barri del Canal, comenta'ns una miqueta com has vist l'estadi. Sí, la verdad es muy bonito porque se ve desde enfrente, ¿no? Se ve todo...
toda la grada y ahora cuando acaben de hacer toda la segunda fase, ¿no? Pues quedará todo muy bonito. La verdad es que daba un gozo ver a toda la gente animando, ¿no? A todo, casi todo el pueblo aquí. La verdad es que es muy bonito y esperemos que no sea el último derbi, ¿no? I ja l'última ha estat una primera volta molt complicada per vosaltres. Ara començàveu a agafar-vos, ens comentaves aquesta setmana, doncs, el pols de la categoria una mica, ser competitius. Com encareu aquest tram últim de temporada? Con muchísimo optimismo, ¿no? Pero sí que vamos día a día, ¿no? Es decir, sabemos que tenemos rivales muy duros, que la competencia es muy fuerte, que los equipos se están reforzando, que están yendo a golpe de cuidado de talonario, ¿no? Y a nosotros nos cuesta, nuestra situación económica en el club no es bollante y no podemos permitirnos ese lujo. Y bueno, sí que nos estamos acostumbrando a la categoría, sí que creo que somos más competitivos y no tenemos esos errores que teníamos al principio de temporadas, esos partidos tan abultados que daban superioridad a los rivales, ¿no? Y creo que este es el camino correcto, pero tenemos que seguir trabajando y esto va a ser, yo creo que hasta el final va a ser de infarto. D'acord, Isaac, us anirem seguint. Moltes gràcies. Vale, muchas gracias a vosotros. I per acabar aquest reportatge, parlem amb l'entrenador del Molins de Rei Club de Futbol, en Joan García. Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Content amb la victòria del teu equip? Molt content, molt satisfet, molt orgullós del partit que hem fet. 1-2, partit igualat, eh? Sí, igualat en quant al resultat. Penso que aquest partit, a diferència del de l'anada, hem tingut més el control de la pilota, una mica més el control del joc, i això ens ha permès, doncs, en tot moment poder generar ocasions de gol i a les dues que hem... I poder fer els dos gols que a la postre ha sigut el que ens ha donat els tres punts. Del que parlava tothom a la mitja part era del gol, just al final, gol fantasma, que no sabem si ha entrat, si no, l'entrenador de l'Incresa diu que el porter diu que no, ara he parlat amb alguns jugadors del Molins i diuen que sí, no se sap. Bueno, jo em quedo amb el que interpreta l'àrbitre, ell considera i ho té molt clar que la pilota entra, llavors el que val és el que ell dicti i a partir d'aquí doncs ha sigut del 0-1, que ens ha anat molt bé precisament per això, perquè vas al descans amb aquest petit avantatge que, bueno, en el minut que era, doncs ha sigut important. Sortir de la mitja part i Mateu amb el 0-2. Sí, bueno, penso que els gols han sigut en moments clau abans d'acabar la primera part i només començar la segona part, llavors això també, pues, ajuda anímicament a que la resta del partit l'afrontis amb molta més intensitat, amb moltes més ganes, amb molta més energia per, bueno, per poder treure els tres punts. A partir de l'expulsió del jugador de l'Incresa heu tingut la possessió de la pilota en tot moment, heu controlat el partit i al final s'ha complicat. Per què? Bueno, són aquestes accions que són difícils també de defensar, perquè ells volquen molta gent ja a l'atac, amb una mica la desesperada per intentar retallar distàncies, llavors hi ha hagut un error de marca, una segona jugada, i han fet l'1-2. Però bueno, penso que en tot moment el partit l'hem controlat, no hem patit, excepte aquests tres últims minuts de descompte, i me'n vaig molt satisfet sobretot per això, perquè hem donat una sensació molt bona, hem portat el pes del partit, hem intentat jugar a la pilota, després el camp estava força sec, això també no ens ha permès pues, fer un joc tampoc més ràpid, no?, del que ens hagués agradat, però bé, en aquest sentit molt contents i satisfets. Victòria vostra i punxada del Vallirana, per tant, jornada doblement positiva. Bueno, sí, és important, perquè bueno, li retalles dos punts, et col·loques només a un, llavors això és important perquè han de venir a casa nostra, llavors és un rival on jugarem aquesta plaça pràcticament contra ells. I ja per acabar, Joan, era el primer derbi amb les graderies noves aquí al Ricard Ginebreda, com has vist l'ambient? Molt bé, molt bé. A part, les instal·lacions molt maques, en quant a vestidors, en quant a graderia, o sigui, molt bé i s'ha costat molta gent, inclús jugava al Barça a la mateixa hora i que a vegades això també fa que la gent no s'acosti, però avui, bueno, pràcticament el camp estava ple, la graderia estava tota plena, gent pels voltants, o sigui, no, molt bé, això vol dir que la vila té salut en quant al futbol i en quant a l'esport i això és molt important. D'acord, moltes gràcies, Joan. A vosaltres.